La rebuda al Cat Skills de l'edició 2012. D'entrada, agrair al departament la presència de la Maria Pasqual, que serà la que farà el control extern. Ingrid Marquès és la responsable de la casa i alhora la responsable de l'skill de disseny gràfic. El que us hem proposat, hi ha un parell de tallers, hi ha una conferència. Sí, i heu d'intentar arribar a les millors condicions de la tarda, perquè són moltes hores i cansa. A 2, a 3, a 4, a 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Llegiu molt ràpidament. Jo us volia dir una cosa. Nosaltres passarem un passe del Festival Internacional de Curtmetges al Festival Internacional de Curtmetratges que tenim. El que a mi potser de 2 o 3 que anaven, a vegades els que anaven molt capdavant. El primer any també anàvem molt bé, fins que ho vam deixar anar-hi, no? Més o menys bé, aquest tràngol és molt complicat, com us deia, no sé com ho heu viscut, si heu anat molt, si ha sigut emocionant. Espero que aneu... Una frase que ha dit en Silver, que m'ha sorprès, diu, sembla que tingueu el Benedicte i no estigueu contents. I la veritat, no. No estem contents perquè... Maria, no la facis. No, estem molt contents, evidentment, el guanyador i tot, però és que les puntuacions són tan ajustades que ens agradaria poder-nos emportar almenys 3 o 4 dels alumnes que han quedat a dalt de tot. Perquè... Javier Quesada Gómez. Rubén. En cas de que l'Alexis Díaz Garduño no pugui anar a Madrid, i anirà a la selecció. Només sabem, amb un logo, sabem 3 frases i un lema.
vull felicitar, de veritat, és que superaré aquest un exercici de números en realitat, però realment ha sigut emocionant perquè quan ha sortit hem de mirar que el número 2 qui era, molta sort.